adaptant-lo aquí amb el dels dos cognoms, perquè els altres països no tenen dos cognoms, i aleshores és completíssim. Pots posar-hi fotografies, pots posar-hi documents, pots posar-hi veu, en fi, apretes o cliques i et surten tots els avantpassats. Cliques un altre i et surten tots els descendents. Els has d'haver introduït abans, clar, evidentment. I vols saber, per exemple, quina relació té tal persona amb aquesta? Doncs també, fas relació, pum, i et surt. Si, per exemple, el dia que... Això és el programa que ja tinc introduïdes, porto introduïdes més de 63.000 persones. Són tots els sobirans del món, des d'abans de Crist fins avui dia. Però tots els països, Madagascar, Samoa, Egipte, Xina, Indonèsia, totes les dinasties musulmanes, etc. I són tots amb les dades de cada un. I si, per exemple, poseixes vull veure el rei Joan Carles, quina relació té amb Gengis Khan, doncs poses Joan Carles i poses Gengis Khan, que també hi és relació, i veureu que descendeix també de Gengis Khan. Sí, són coses molt... La genealogia té aquestes coses, no? Bé, anem per la definició primer. És la ciència o disciplina que tracta de les famílies, les seves relacions entre si, ja siguin famílies o llinatges per ordre ascendent, per ordre descendent o per col·lateral, etc. I jo dic que és una disciplina científica perquè la genealogia es basa en documents fefaents, o sigui, en documents autèntics. Perquè la genealogia ha estat molt desprestigiada i amb raó, fins als anys 70. Quan jo vaig entrar a l'enciclopèdia catalana, que l'he feta tota, la part de genealogia, d'heràldica i de nobiliària, totes les entrades i els arbres genealògics surten allà, són meus, que gràcies a això em van donar el Premi Frankenau de la Confederació Internacional de Genealogia Heràldica, perquè és potser l'única enciclopèdia, perquè generalment les enciclopèdies tenen, sí, les cases reals més importants, però a més de les cases reals importants, a l'enciclopèdia catalana hi ha les famílies nobles més importants de Catalunya. I bé, doncs quan vaig entrar l'any 68 em vaig proposar, com que allà estava envoltat dels millors historiadors que té Catalunya, procurar fer-los veure la importància que té la genealogia. Perquè, clar, els historiadors deien això, perquè també ho puc dir sense rubor, que tots els que m'han precedit s'han dedicat a falsificar. Quasi tots els genealogistes es dedicaven a falsificar per guanyar diners, per afalagar els seus clients i, bueno, això ja ho veurem també així. I crec que ho he aconseguit, soc amic de gairebé tots els historiadors que hi ha aquí i avui dia veuen la importància que té, com anirem veient, la genealogia. O sigui, es basa en un mètode rigorós i científic. O sigui, a mi no em val, també ho explicarem més endavant, veure un document, no, he de veure l'original, d'on ha sortit, o si està legalitzat o legitimat, etc., i anar a la font autèntica. Però fins aquí també els falsificadors també havien arribat que, per exemple, molts volien, perquè ser nobles o així, doncs amb una partida en el llibre de batismes o d'òbits o de casaments que posava sastre, doncs allà amb lleixiu o amb el que sigui, a sobre i procurant imitar al màxim, posaven hisendat o hidalgo o cavaller o noble o així. Aquest és el més fàcil, però n'hi ha d'altres, com vaig anar un dia a l'arxiu de Sant Feliu de Guíxols, d'una família que es diu Vigo, que ja és mort aquest, que també es va dedicar a falsificar tota la seva genealogia. Jo vaig voler-ho comprovar i vaig anar a Sant Feliu, vaig buscar i em vaig trobar que havien arrencat les pàgines. O sigui que això ja és el colmo, perquè no només és el seu, sinó totes aquelles persones que sortien als dos costats mai podran trobar si era el batisme, el casament o la defunció. S'han fet barbaritats, però ja ho anirem explicant això amb el temps.
La genealogia també, al principi, almenys fins al segle finals del XIX o així, la gent tampoc li considerava, li donava importància perquè es creien que només això era una cosa de nobles i de reis i tal. I clar, no és cert perquè tots tenim, tots tenim genealogia, la nostra genealogia, tenim pares, avis, besavis, rebesavis, etc., no? I no només és això, però la gent es pensava generalment que era una cosa només i per això no tenia massa acceptació. Avui dia, cada vegada també amb els cursets que hem anat donant, com dic, des de l'any 83, doncs ja trobes en els arxius del Bisbat, de la Corona d'Aragó, o de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, o d'aquí a la catedral, cada vegada hi ha més gent buscant això, avantpassats, etc., buscant les seves arrels. En certa manera és una obligació moral que tenim, perquè si només hagués fallat un sol dels nostres milers d'avantpassats, no existiríem. No existiríem. Només que n'hagués faltat un. I clar, jo cada vegada que estic en un arxiu buscant avantpassats meus, quan en descobreixo un, dic, mira, l'he ressuscitat en certa manera, era oblidat, desconeixia totalment, i ara l'he incorporat a la meva família. Dic, deu estar content aquella persona, doncs això, no? Doncs és aquesta sensació que tens, i això et posa a anar continuant, no? A fer això. I clar, en aquella època la gent que no era noble o això no els importava ni pensaven en aquestes coses, però bé, dic, és un tribut que donem als avantpassats, saber d'on venien, a què es dedicaven, de què morien, etc. Tot això ho vas a mesura que... És una cosa que és una tasca detectivesca i que cada vegada et motiva més i t'entusiasma més perquè dius, vull saber. I com que és una cosa que no s'acaba mai, en realitat, perquè pots trobar fonts, i això també ho veurem en el seu moment, a molts llocs pots anar investigant, malgrat les guerres, que aquí entre la guerra del francès, les guerres carlines i la guerra civil, moltes esglésies van ser cremades i et trobes que no pots passar res, que no pots continuar. Hi ha famílies que puc arribar al segle XII, avantpassats meus, però n'hi ha que no puc passar del XVIII. Molts d'aquí del Vallès, parròquies, van ser cremades. O et trobes granollers que van cremar el registre parroquial, el registre civil, el registre notarial i el de la propietat. A Granollers. Van tenir que anar refent per les escriptures que tenien, anar refent documents per demostrar que allò era meu, etc. Sí, però és tremendo. O sigui, la barbaritat, gent que no sabien res de res i cometien aquestes barbaritats, no? Bé, des de molt antic, la genealogia ha interessat a totes les cultures, a la Índia, a Egipte, als pobles sumeris, babilonis, els hitites. Sabem els noms de tots aquests monarques que es fa 5.000 anys que vivien per les tauletes que hem anat trobant a les excavacions, amb les llistes dels reis que portaven, anem esbrinant totes aquestes coses i cada vegada es pot saber més. A la Xina exactament, al Japó, per exemple, l'emperador del Japó pot fer una genealogia de 2.000 anys. De 2.000 anys. I allà sense interrupció hi ha hagut emperadors des de... I com que l'han deificat, fins després d'acabada la Segona Guerra Mundial, era un déu pels japonesos, com un déu. I aleshores, allà, bé, com et dius? Armengol. Armengol. No sé si he fet el paper. Tot li he donat a l'Ignasi, s'ha donat? No. Bé. Doncs, ja no sé el que deia. On estava? Doncs era descendent de la deessa Amaterasu. No ha existit mai una deessa, però fins a aquella època es pensaven els japonesos que
que era així. El rei de Tailàndia, igualment, no té cap súbdit que pot estar més alt que ell, han d'estar sempre, els súbdits han d'estar més baixos que el rei, si el rei està assegut, ells estan agenollats a terra, etc. Aquestes coses. També entre els inques i els azteques, la genealogia era molt important. Entre els hebreus ja no diguem. El Messies era del llinatge de David i sabien molt bé això. Aleshores, en la Bíblia tenim dues genealogies de Jesús, les dues falses. Però els evangelis ho diuen i no us escandalitzeu perquè, per exemple, ho veureu en el llibre, l'Evangeli segons Sant Lluc dona la genealogia ascendent de Jesús. Però clar, la dona a través del seu pare, que no era el seu pare, segons si hem de creure tot el que se'ns ha dit, perquè et diu Jesús era fill de Josep, Josep fill d'Elí, Elí de Matat, Matat de Leví, de Melquí, de Jonat, va donant tots els noms, arriba a Sem, Sem a Noé, Lamec, Matusalem, Enoc, Jared, Malalel, Canaín, Enos, Set, que és un dels 3 fills que coneixem d'Adam i Eva, que evidentment, per qui ho cregui, que ho cregui, però jo no ho crec. I Set fill d'Adam i Adam fill de Déu. I aleshores, doncs clar, o sigui que no descendeix, perquè si és el Josep, i Josep no era el pare, era el padre putatiu, ens havien dit sempre, no? Doncs a mi no té cap valor aquesta genealogia. I això que hem dit de ser amb criteris científics sempre, això de científic no en té res. El que té fe i s'ho vol creure per fe, doncs molt bé que s'ho cregui. L'Evangeli segons Sant Mateu et dona una genealogia de Jesús, però descendent. Així com l'altre era ascendent, doncs et diu això. I et dona 39 generacions que van des de Abraham fou el pare d'Isaac, Isaac fou el pare de Jacob, Jacob fou el pare de Judà, Judà, etc. Va baixant, Eleazar de Matan, Matan de Jacob, Jacob fou pare de Josep, l'espòs de Maria. Però clar, tampoc són els seus avantpassats, perquè Josep no era el pare. Clar, com que el pare és Déu, doncs, clar, no, l'Espírit Sant, vaja, el que sigui. Bé, doncs d'això és molt bé, per tradició el que sigui, però l'històric no en té res. Zeus, entre els grecs, Zeus va tenir una quantitat de fills. Zeus era un déu, també tot és mitologia. Tenia fills per coit biològic, tenia fills que li sortien del cap, com Diana, tenia fills per partenogènesi, no li sortien del costat, tenia fills per tot arreu, Zeus, no? I tots els altres déus i els herois també descendien de déus, etc. Però clar, tot això els interessava molt i també es tenien unes genealogies de les famílies patrícies gregues, els èquites i els romans igualment, en les famílies senatorials. Hi ha ara un historiador i genealogista molt bo, que és el Cristian Septipani, que és francès, que ara està mirant, perquè és molt difícil passar de l'imperi romà a l'edat mitjana, genealògicament parlant, perquè l'imperi romà s'acaba, si no me'n recordo, 479, però després hi ha com un buit, doncs intenta trobar famílies patrícies d'aquestes romanes que es puguin anar seguint després del segle IV i V, etc. I ara està fent el mateix amb les famílies de Bizanci, de l'imperi bizantí. És molt interessant. Entre els romans també són una font de genealogia les làpides sepulcrals. Com veureu aquí, per exemple, diu una de les làpides que poso aquí, diu: a l'emperador Cèsar, fill de Marc Antoni divinitzat, Pius triomfador dels germànics i dels sàrmates, germà de Còmode divinitzat, net d'Antoní Pius divinitzat, besnet d'Adrià divinitzat, etc. Va donant també en la mateixa làpida sepulcral, van donant informacions, no? Hi ha pares, avis, germans, etc. o altres familiars difunts. Entre els vikings també la genealogia tenia molta importància perquè quasi totes les sagues
familiar. Les sagues eren uns llibres d'historietes que parlaven de famílies i unes cròniques familiars. Hi havia un historiador nòrdic, que és Are Frode, que en el seu llibre d'Annama Bok dona més de 3.000 antropònims i noms de famílies dels països nòrdics. Entre els normands, qui no sabia qui eren els seus 7 directes ascendents, era considerat com que un ignorant o que no sabia res. O sigui, aquí amb prou feines, ara, sobretot a les noves generacions, amb prou feines et poden dir qui eren els avis, sobretot les noves generacions que surten ara, sí, sabran el nom d'alguna, però 2 cognoms ni parlar-ne, i els besavis ja diguem... Clar, com que ara també vivim, per sort, molts més anys, molts ja coneixen a besavis i besàvies. Per tant, poden arribar a besavis i a besàvies, no? Però generalment, doncs, no en tenien ni idea, no? Un altre, molt important, és l'islam. L'islam era importantíssim perquè els descendents de Mahoma, sempre les famílies que descendien de Mahoma portaven, ja sigui oralment o per escrit, tota la genealogia. Descendents de Mahoma, hi ha hagut moltes dinasties que s'han extingit, però avui encara hi ha els Hashimites. El rei Abdalà II de Jordània és descendent directe de Mahoma per la seva filla Fàtima i Ali. Doncs aquests, sí, per això eren els halifes de la Meca. Hi van ser-hi fins a principis del segle XX, quan els wahhabites, que era una secta molt ultra ortodoxa, ultra islàmica, van arrabassar el regne de la Meca, d'Aràbia, i el van ocupar són els actuals reis de l'Aràbia Saudí, la dinastia Al Saud, que aquests Al Saud doncs són tan prolífics perquè, clar, com que tenen 4 dones, cada un d'aquests reis deu tenir 200 fills. A mi ja no em caben gairebé perquè també els poso en d'això, i si cada fill també tenen 100 fills o així, és increïble. Gairebé tota l'Aràbia seran de la dinastia Al Saud, no? Bé, els que pretenen també, però això no ho han demostrat, que descendeixen del profeta, és el rei del Marroc, els alauites. Aquests diuen que sí, però no s'ha provat suficientment. I com he dit, la genealogia, almenys per mi, ja ha de ser una disciplina científica basada en fets autèntics, no? Bé, a l'edat mitjana era habitual, entre nobles, reis, tots eren parents, s'emparentaven, portaven molt bé les genealogies, a més era important també pels matrimonis, pels casaments entre parents, que es feien moltíssim, sovintejaven, i havien de demanar la dispensa del papa o dels bisbes, i aleshores això s'havia de presentar, provar que aquest parentiu existia. Això encara dura avui dia l'Església, el dret canònic. Ara avui dia és fins a cosins germans. Després de cosins germans, ara ja no ho sé, en l'Església, si ja necessites dispensa del bisbe només, o els cosins germans encara han d'anar al papa, i evidentment oncle i neboda, o nebot i això, i tia, doncs aquest sí que s'ha de demanar permís, has de presentar les partides, etc. I aleshores tota aquesta documentació presentada per obtenir dispenses apostòliques, tot això està guardat. Aquí a Barcelona ho tenim, a Girona també, però sobretot jo el que conec més és el d'aquí a Barcelona, que és on la gent va a investigar els seus avantpassats i trobar aquestes coses, a tot el bisbat de Barcelona. I aleshores els genealogistes en aquella època, com que he dit que sempre s'han dedicat a falsejar tot, doncs quan més important era un personatge, més ascendents il·lustríssims i antics els trobaven, no? Tu t'has emportat el meu paper o només un? Perquè no sé què n'he fet del meu. El tinc jo, però no sé on. Bé, ja el trobaré. Bé, és igual. Ah, sí, el tenim aquí.